Aquesta és una vaga europea i això per nosaltres també és molt important. No és una vaga només d'un país, és una vaga d'uns quants països de la Unió Europea i és una vaga que pretén sobretot canviar les polítiques que es fan al si de la Unió Europea. El sistema capitalista està en crisi, està en fallida i cal, per tant, des de la Unió Europea doncs, fer polítiques de reactivació econòmica, fer polítiques des dels estats per tal de redreçar la situació que vivim. Però és una vaga també per lo que fa referència al govern espanyol, un govern que ha fet uns pressupostos generals de l'Estat que són absolutament inassumibles per la majoria dels ciutadans i les ciutadanes. Uns pressupostos generals de l'Estat que veurem en els propers dies com començaran a fer fallida abans de ser aprovats i discutits al Congrés dels Diputats, perquè són uns pressupostos que estan basats en la mentida, en la falsedat. I és una vaga també per reclamar a Catalunya un canvi radical de les polítiques. No podem continuar amb aquesta política de retallada un dia sí i un altre també. I en aquest sentit és en el sentit doncs, que exigim un canvi en les polítiques a Catalunya, un canvi que ens ajudi a superar l'actual situació de crisi que, com s'ha dit, doncs, comporta atur, sobretot atur pels joves, que comporta merma del poder adquisitiu i que comporta una cosa que per nosaltres és absolutament terrorífica, que és l'actual número d'aturats que hi ha al nostre país i la situació que es viu per part de la població ocupada. Hi ha molts problemes reals a les empreses, als treballadors en actiu i en el conjunt de la societat, les persones pensionistes, jubilades, aturades, que ens fa dir que aquesta vaga general del 14 de novembre haurà de ser un clam laboral, un clam social per exigir que s'acabin ja d'una vegada per totes aquestes polítiques injustes i inútils de retallades sistemàtiques de drets laborals i de drets socials, perquè a més hi ha alternatives, i això en la convocatòria ho deixem clar, les coses es poden fer d'una altra manera perquè hi ha alternatives.